això, la repressió que estem patint no ens frenarà, no frenarà la república, no frenarà les nostres ànsies de llibertat. Amb el cor i amb el cap us dic que Catalunya se'n sortirà, com sempre hem fet al llarg de la nostra història. Però si Esquerra guanya el dia 21, ens aixecarem més aviat i millor.